José Grau, tècnic del Prat. Vols fer una miqueta una valoració del partit? Molt cara ho creu, no suposo? Bueno, la veritat és que nosaltres hem competit molt bé. Jo penso que no ha sigut just el perdre perquè hem tingut opcions i possibilitats d'almenys puntuar. La veritat és que el meu equip ha competit molt bé, però ens han marcat, sobretot una errada, jo diria que la del segon gol, encara que aquest camp es dona per això, per cometre moltes errades, perquè és un joc molt directe, el que proposa el Llagostera. El Llagostera està format per molts bons jugadors i amb una idea molt clara de joc directe, de joc molt vertical, però clar, ells la seva qualitat la imposen sobretot en l'última zona de camp, que és on es marquen les diferències. I la veritat que el segon gol ha sigut errades nostres, no pressionar i no fer una pantalla adequada al centre, i després l'orientació de la marca i el que és el segon gol s'ha marcat molt. Per què? Perquè després ja el Llagostera s'ha jugat molt bé amb els temps i nosaltres pràcticament ha sigut més amb el cor que no pas amb el cap. La primera part jo diria que ha sigut bastant més nostra que del Llagostera. El Llagostera potser no s'esperava un Prat tan sòlid i la veritat és que podria haver canviat el resultat al final si amb el 0-1 i que amb el 0-2 que l'hem tingut amb una estratègia. Però és una llàstima perquè nosaltres la veritat és que estic segur que continuarem guanyant partits, amb això estic molt segur, però clar, avui era una oportunitat molt bona per treure alguna d'aquí i la veritat que ho hem lluitat i ho hem treballat. Cristian, Clau, com deia, a partir del 0-1 hi ha hagut aquell moment en què potser el Llagostera ha passat una fase de cert desconcert, el Prat s'ha llançat en 3 ocasions o aproximacions clares de perill. Amb un 0-2 es veia la possibilitat d'haver endut els 3 punts avui d'aquí? Home, indudablement, amb un 0-2 quasi segur. Jo sempre he dit que si nosaltres quan marquem 2 gols és molt difícil que el Prat li facin 3. Això està claríssim. El que passa és que després ja dic que l'empat ha sigut també clau, ja la part final de la primera part, ja els últims minuts, ha sigut clau l'empat. I després el 2-1, jo sabia que si ells es ficaven per davant el marcador nosaltres ho tindríem difícil, perquè en aquest camp ens costaria. Però encara i així ja dic, l'equip ha anat a camp contrari i ha acabat el partit a camp contrari i el Llagostera demanant l'hora. Nosaltres estem en un moment que clar, vulguis o no, l'estat d'ansietat que té l'equip, això és inevitable, que això condiciona. I aquesta ansietat ens dona per no jugar, ens fa potser que no podem jugar tot el bé que podríem fer-ho. Setmana que ve davant B, un rival directíssim, vaja, en les aspiracions d'intentar la permanència. Es podria dir que és com una final ja anticipada, és a dir, si l'equip guanya, continua viu i tot el que no sigui guanyar doncs és gairebé sentenciat. La setmana passada també era una final contra el Reus i vam guanyar. Jo l'únic que espero és que l'equip estigui al mateix nivell que va estar el dia del Reus i és a casa nostra. I fent un bon futbol, jo confio moltíssim que guanyarem el Levante, continuarem vius i continuarem guanyant partits. Aquí la nostra opció és guanyar el màxim de partits possibles per arribar a emocions al final. I ho aconseguirem. Però clar, avui no oblidem que venim al camp que ara ja s'ha ficat líder. Venim al camp del segon classificat amb un potencial increïble i nosaltres som últims. I no s'ha notat en el camp ni que ells siguin segons o eren segons abans de començar el partit ni nosaltres últims. I això és el que a mi em dona tindre la fe que tinc de l'equip i a més amb uns paràmetres com era el camp de Llagostera que avui això, aquí nosaltres hem tingut d'adaptar-nos a el que requereix el terreny de joc. Molt diferent serà a casa nostra, el diumenge que ve contra el Levante, on podrem desenvolupar un joc com ho hem fet últimament. Jo confio moltíssim en l'equip. El que passa és que, clar, són sossegades importants i anímicament la gent, però ho recuperarem ràpid demà dilluns i a competir, i aquí no baixarà ningú als ossos, això ho tinc claríssim. El tema penal, no sé com l'heu comentat vosaltres. Mira,
No, és com sempre, el futbol. Nosaltres al Coi vam perdre també 1-0 amb un penal, que ho va veure l'àrbit, un penal, i aquí, si ho ha vist l'àrbit i ho ha picat, segurament serà. Després ho veurem a les imatges, si ha sigut o no, però si l'àrbit estava molt a prop. Si ho ha assenyalat és perquè ho ha vist clar. Una pregunta més? No? Doncs moltes gràcies. Gràcies.